Esteve Mills, el pintor de Borredà, continua enamorat de Guardiola de Berguedà i el poble on va néixer es deixa seduir. Si fa uns mesos en aquesta vila de l'Alt Berguedà es va posar en marxa la seva fundació, dissabte passat va iniciar-se la primera exposició d'una retrospectiva que mostra algunes de les obres de Mills des de l'any 1980. Els treballs de l'exposició han estat triats pel propi pintor i algunes obres són de la seva propietat i altres han estat cedides per particulars. L'obra presentada és eclèctica, totalment molt variopinta, esclar. Agafa des de l'any 1980, que va ser la meva primera exposició, que hi ha dos quadres amb cera, fins al 2017, que és aquest últim quadre que s'ha presentat. Entremig n'hi ha del 80, del 90, hi ha molts quadres, és una cosa molt, molt recollida. No, o sigui, sí que hi ha una continuïtat, suposo. Si algú vol buscar-hi un fil entre un quadre i un altre, suposo que s'hi troba, perquè la mà sempre és la mateixa i la ment, que és la que mana la mà, també. Les obres que pengen de les parets de la sala d'exposicions de l'estació de Guardiola deixen veure els canvis de percepció de la realitat que el pintor mostra en cada període de la seva vida artística. Les imatges realistes d'algunes de les primeres composicions queden difuminades més tard per la recerca de l'espai, amb la geometria com a base de tot. A Mills diu sentir-se satisfet amb aquesta exposició i ara vol temps per dedicar-se a pintar. No he tingut temps de pintar pràcticament, perquè muntar això m'ha dut molt de temps, eh? He tingut que anar a veure gent que fa temps que no veia, però que sabia que tenia algun quadre interessant. Aviam, qui s'atreveix a pintar expressa alguna cosa i ja mereix el respecte de tothom, encara que diguin, oh, no val res això, oh, això és una còpia. No. Qui ha agafat uns pinzells i ha passat un temps i ha fet un treball, ja té el guanyat, el seu pa, el seu fer. L'alcalde de Guardiola, Josep Lara, segueix intentant situar en primera línia cultural el seu poble, amb l'esforç que ja s'ha fet i es fa al monestir, i també proposant exposicions com la inaugurada de Santa. Bé, jo crec que és mutu, ell és de Guardiola i ell sempre es reivindica com a guardiolenc. I Guardiola doncs, li deu moltes coses a aquest home. Realment és un home que estava a la comarca, vivia molts anys a la comarca, però jo penso que no se li havia fet un reconeixement públic com es mereix. Llavors, una anècdota personal és que jo havia sigut alumne seu i sempre hem tingut una relació molt estreta amb l'Esteve. Quan em va venir a veure, de molt al principi que era alcalde, i em va venir a proposar doncs, de treballar plegats, em vaig tirar de cap perquè era una oportunitat no només per Guardiola, sinó per la comarca, treure doncs, a la llum una figura com és ell i que es mereix que la conegui la gent de la comarca. Les mides reduïdes de la sala d'exposicions de l'estació fa que la retrospectiva de Mills estigui dividida en dues dates. La primera és la inaugurada dissabte i l'altra la que es farà el 30 de juny, amb més obra pictòrica del pintor Mills. El dia de la inauguració, la sala va omplir-se de persones, la majoria amics i coneguts del pintor, que van voler saludar-lo i felicitar-lo per una vida dedicada a l'art en majúscules.